ens trobem, penso, una altra vegada en la mateixa situació. Llavors, aquesta situació no és fàcil per ningú. No és fàcil per nosaltres que estem treballant, no és fàcil per la persona que està ingressada, el que està intubat, per la família. No és fàcil pel que està al carrer, òbviament, perquè si hem d'estar tancats a casa, si no hem de fer grans reunions, sabem que no és fàcil anar pel carrer amb la mascareta, però és una cosa de responsabilitat personal, sobretot el portar bé la mascareta, ser responsable. Jo, si no porto bé la mascareta, em puc contagiar i puc contagiar. I això és una cosa del que penso que tots hem de ser conscients.